Els ajuntaments de la zona Delta del Llobregat han constituït el Consell de Projecte d'Especialització i Competitivitat Territorial InnoDelta. Es tracta d'un òrgan que pretén millorar la capacitat innovadora de les empreses, així com fomentar l'emprenedoria en sectors clau del territori, entre els quals hi ha la tecnologia, la mobilitat i la logística. En aquest sentit, l'InnoDelta s'estructura al voltant de 3 àmbits d'actuació: una plataforma de coneixement compartit, una altra per potenciar l'emprenedoria a nivell tecnològic i una xarxa de laboratoris públics especialitzats en les principals àrees econòmiques del Delta. Espais on puguem avançar-nos, on puguem generar solucions, on puguem plantejar reptes que ens puguin anar en aquesta direcció de reforçar aquesta capacitat competitiva del territori. Això en el cas del Prat, que acull 247 empreses dedicades a la logística i que donen feina a 16.000 persones, serà a través d'un laboratori especialitzat en aquesta àrea. El Prat i el Delta som un agent clau en aquest sector de la logística i per tant hem de ser també un actor clau a l'hora de representar-la, de repensar-la i de modernitzar-la. I aquesta és una de les contribucions que des del Prat volem fer cap a InnoDelta. A banda dels 5 ajuntaments de la zona Delta, el projecte d'especialització i competitivitat territorial InnoDelta també compta amb la col·laboració de l'Institut de Ciències Fotòniques i el Centre Internacional de Mètodes Numèrics a l'Enginyeria. Aquests projectes estan promoguts per la Generalitat i compten amb una inversió de 4,3 milions d'euros, dels quals la meitat estan sufragats pel Fons de Desenvolupament Regional Europeus.